Els propis joves a vegades arriben amb aquesta idea de que la trajectòria lineal és la bona, per dir-ho així, i les altres trajectòries no són bones. Això sobretot és fruit d'aquest procés d'incorporació que han fet els joves i les joves del fracàs que han pogut experimentar a l'escola, el no reconeixement. Les trajectòries no lineals, per dir-ho així, acostumen a ser trajectòries que es donen en joves que tenen condicions de vulnerabilitat. També cal incorporar aquesta mirada respecte de les necessitats personals i socials d'aquests joves. Aquesta visió hegemònica fa que els joves pensin que si no segueixen el curs prescrit és que no segueixen el bon curs. El que reben és estigmatització, el que reben és fracàs, i per això el que jo advoco és perquè deixem de parlar de trajectòries i d'itineraris mirant al futur. Que parlem d'un ventall d'alternatives i dels punts d'elecció, dels objectius que tu et marques, perquè això ja està clar que depèn de cada persona i de la seva circumstància. I això no estigmatitza, i això t'apodera. El projecte Trajectòries, al final l'objectiu és donar visibilitat a diferents trajectòries de vida de joves, tant amb perfil formatiu com laboral. El que fem és presentar el projecte als instituts, als diferents joves, perquè vegin la realitat d'altres tipus de persones joves, és a dir, d'altres referents positius. I amb trajectòries fora del sistema reglat comú, aquestes trajectòries tan lineals que són les estandarditzades. L'any 2018 vam participar en un procés participatiu en el marc d'un lab social que impulsava l'Ajuntament d'Olot, on es va definir com a repte de ciutat i de comarca la dels joves que quedaven fora del sistema educatiu. En aquell moment, nosaltres com a entitat vam prendre consciència del gran nombre de joves que no tenien uns itineraris, unes trajectòries formatives, tampoc laborals, a la nostra comarca. I va ser en aquest moment que vam prendre el compromís d'impulsar un projecte dirigit a tot aquest perfil, que és molt heterogeni, de joves, perquè poguessin tenir, com diu el nom de l'escola, noves oportunitats i realment un projecte de vida molt més satisfactori. El treball en xarxa és un aspecte molt important per qualsevol entitat socioeducativa. Conscients d'això, la Troca, quan vam començar a pensar el projecte, el que vam fer va ser primer una diagnosi i una posada en contacte amb tots aquests agents del nostre territori per conèixer-los i per saber què estaven fent i per saber què trobaven a faltar. Així que tan bon punt vam néixer, vam potenciar o vam dinamitzar la creació d'una taula d'educació de persones joves i adultes als barris de Sants, on hi participen tots els agents que fem educació de persones joves i adultes. Una necessitat posada de relleu en aquest espai va ser que feia falta una eina de visualització de tota aquesta oferta, tant per les professionals com per la ciutadania. I vam crear el ForMap, que és una web amb un mapa col·laboratiu on es pot veure tota l'oferta formativa que oferim des dels diferents espais, projectes, serveis adreçats a persones joves i adultes del barri. A Barberà del Vallès decidim engegar aquest model en xarxa en termes d'èxit educatiu. Plantegem dos interrogants. El primer és com podem millorar l'èxit educatiu i en segon lloc és què podem fer amb aquests joves que no graduen i que per tant queden fora del sistema educatiu. Aquí val a dir que hi ha una clara aposta política per intentar crear actuacions específiques per poder reduir el fracàs escolar i poder reduir l'abandonament escolar prematur, però estem molt clar que aquestes actuacions s'han de treballar en xarxa, han de participar-hi tots els agents de la comunitat educativa. És aquí que es crea la Comissió per l'Èxit Educatiu i la funció bàsica d'aquesta comissió és la d'intentar saber quines són les necessitats que tenim en el territori per poder fer actuacions conjuntes en termes d'èxit educatiu. Que en aquesta jornada s'ha posat de manifest que hi ha moltes diferents noves mirades al concepte de transició, que allò que ens fan és orientar-nos cap a un canvi de model. És així, d'aquesta manera, en la que es produeixen les grans transformacions socials.